Deixem la fira, però continuem parlant d'immobles i més concretament de l'edifici que acull l'Hotel Catalònia de l'Eixample. Ara fa 150 anys que es va edificar, formant part del primer conjunt d'habitatges de Barcelona que van seguir les directrius del Pla Cerdà. Això ha fet créixer el valor de la seva façana, que a dia d'avui, Abigail, és un bé cultural d'interès nacional. Doncs sí, de fet és un dels edificis més emblemàtics de la ciutat perquè és l'única construcció de l'Eixample que conserva una façana decorada amb la tècnica del fresc de grans dimensions. Té 1.200 metres quadrats que pertanyen doncs, a la part de Roger de Llúria, el Xamflà i després al carrer Consell de Cent. En Joan, que és el director de Colruta, bona tarda, gràcies per atendre. Ens explicaràs d'entrada que aquest edifici, juntament amb els habitatges de la vora, es van seguir per construir-se, van seguir el Pla Cerdà. Exacte, estem parlant dels primers edificis que es construeixen just després de que es presenti, s'adapti al Pla Cerdà, estem parlant del 1863, i són uns edificis que es fan plurifamiliars, són una sèrie de famílies que han d'ocupar aquestes vivendes, i atractius al mateix temps, perquè el que es pretén és gent que fins aleshores viu a l'interior de Ciutat Vella, una ciutat insalubre, que vingui a una ciutat moderna, que té doncs, el que té l'Eixample, no? Els carrers paral·lels, que té un lloc de natura, i la Fontcerdà pensa en parcs, i també té, i aquest edifici no és un bon exemple, una alçada limitada i una amplada limitada perquè el sol il·lumini totes les estances de la casa en un moment o altre del dia. M'agradaria mostrar la façana que dona el Xamflà i que expliquéssim, em comentaves que estan les quatre estacions representades. Correcte. Raffaello Beltramini, que és l'artista que fa aquest treball en el fresc que comentaves, el que ens fa són, en aquest cas el xamfrà, a la planta principal, que és la més majestuosa, doncs representar les quatre estacions. A l'esquerra la primera que veiem és la de la primavera, una senyora amb unes flors, i així podem anar passant. A l'estiu hi ha un senyor amb una falç, a la tardor amb una copa de vi per els fruits de la verema, i al darrer, a l'hivern, ja tenim un senyor més gran, que ja és el final de l'any, el final de la vida. Ens agradaria saber per què hi ha la diferència de colors, perquè dalt són verdes i les del primer pis són en colors. Correcte. Això és perquè hem de pensar que aquests edificis es construeixen en un moment en què encara no existeix l'ascensor. Aleshores, la planta baixa està pensada per ser la carboneria, la cotxera, l'estable, el lloc on van una sèrie de serveis, però com més amunt, més pobres seran. Aleshores ens trobem que el principal són els propietaris del bloc, els que han promogut la construcció. El primer, que també està decorat però ja no és tan espectacular potser, doncs tenim els llogaters que més car poden pagar el pis. El segon ja és una miqueta més econòmic i el tercer és encara més econòmic i en aquest cas doncs tenim només unes voltes allà dalt. Les tres façanes entenc que van ser restaurades i es van haver de fer estudis històrics. Sí, la restauració, val a dir, va ser complexa. Al final del segle XX, als últims anys del segle XX, Hotels Catalònia ja es va quedar això i van començar a fer el treball. L'edifici, la part anterior, és nova, però la restauració de la façana va portar molta feina perquè estava molt gastada, havien passat gairebé 140 anys, i aleshores el que van fer va ser aprofitar que Beltramini, quan havia fet l'obra, havia fet unes incisions, uns petits talls en la façana, en el fresc. A partir d'aquests talls, quan el sol els il·luminava al matí i al vespre, podien resseguir quina era la silueta del dibuix, i a partir de petits pigments que trobaven, petites restes a la pintura, doncs van poder fer l'obra que avui estem veient aquí. Només a tall anecdòtic explica que s'atribueix a Beltramini, però heu buscat i no heu trobat més informació d'aquest senyor. Això és curiós. Raffaello Beltramini figura que és un artista italià, però quan busques només apareixen tres obres seves i les tres a Barcelona. Per això hi ha qui diu, es creu, i estem darrere la pista, que sigui el pseudònim d'algun artista català que s'italianitzava el nom per vendre's millor, diguem-ne. A partir d'ara, qui vulgui podrà visitar aquesta façana amb explicacions com les que ens has donat tu perquè feu una nova ruta a l'Eixample i aquest serà un punt de parada. Exacte, comencem ara el novembre, seran 4 dissabtes de novembre, en què estarem fent una ruta en què explica com havia de ser l'Eixample segons Cerdà, com s'ha anat transformant i acabat sent avui. Fem una parada aquí i així d'aquesta manera contribuïm una miqueta a la commemoració del 150 aniversari d'aquest edifici, per una banda ja la nostra ruta i per altra ells també des del restaurant Finestres de Llúria fan un menú gastronòmic en què degusten plats de la segona meitat del segle XIX. Perfecte, Joan, moltes gràcies. A vosaltres. I aquests plats del segle XIX, aquest menú que val 22 euros i en els quals doncs, podeu trobar canelons, que més hi havia escudella o bacallà, i que estarà obert des de és a dir, podreu anar a menjar aquest menú degustació de la gastronomia del segle XIX des del dia 1 fins al 31 de novembre, ja ho sabeu.